Bones festes i feliç any 2022 us desitja Honori. Marieta, Marieta, tiramos un pasticet. Marieta, Marieta, tiramos un pasticet. És el dia de Nadal i ha nascut el Jesuset. És el dia de Nadal i ha nascut el Jesuset. Pastoret i pastoretes a on aneu tan de matí. Pastoret i pastoretes a on aneu tan de matí. A llevar-nos les lleganyes a la bassa del jardí. A llevar-nos les lleganyes a la bassa del jardí. La despedida vos done dins d'un cabàs de palletes. La despedida vos done dins d'un cabàs de palletes. I al primer amo de casa que li agarren caguetes. Al primer amo de casa que li agarren caguetes. Moltes gràcies per l'atenció i, si us plau, subscriu-me. Facilitareu la difusió.